Et donem la benvinguda a Impuls Jove, el portal d'ocupació temporal per a joves entre 16 i 25 anys que hem creat des de la Cambra amb la col·laboració d'Andorra Recerca i Innovació. Des d'Impuls Jove donem una oportunitat als joves que volen introduir-se al món laboral i també ajudem a les empreses a captar tot el potencial i el nou talent dels joves del nostre país. Si ets jove i busques feina temporal, només has de baixar-te l'aplicació Impuls Jove a les stores d'Apple i d'Android. Crear el teu perfil d'usuari en només 5 passos i començar a fer match amb les ofertes de feina que més s'adapten al teu perfil. L'aplicació també t'avisarà quan hi hagi una nova oferta de treball perquè t'hi puguis apuntar. Per posar-t'ho encara més fàcil, des de la plataforma podràs redactar el teu propi currículum vitae amb plantilles preestablertes i així sempre el podràs tenir disponible i actualitzat. Si ets una empresa, pots publicar la teva oferta de treball temporal a la pàgina web impulsjove.ccis.ad d'una manera molt ràpida i intuïtiva i rebre de forma immediata el matx dels candidats. A Impuls Jove connectem talent i oportunitats. Benvinguts a Impuls Jove.